Al voltant de 3.000 persones s'han sumat a la manifestació feminista unitària convocada per la plataforma 8M al Camp de Tarragona, amb motiu del Dia Internacional de les Dones. Sota el lema "Unim-nos per una vida digna, juntes ho podem tot", la marxa ha engegat poc després de les 12 del migdia des de la plaça Imperial Tàrraco, amb la lectura d'un manifest que ha abordat les discriminacions que pateixen les dones cada dia. També s'han tractat qüestions com la precarietat laboral, on també s'ha fet esment el possible efecte de macroprojectes com Hard Rock, o els casos recents d'infiltració policial en col·lectius d'esquerres a través de relacions sexoafectives. A la mateixa plaça, castelleres de diferents colles han aixecat un pilar íntegrament femení, que ha donat pas a l'inici de la manifestació i que ha recorregut diversos carrers de la ciutat durant gairebé 3 hores. Entre d'altres, s'han sentit càntics a favor de la lluita feminista, reivindicant espais segurs a la via pública o contra el tallatge de les grans empreses tèxtils. Nuestra reivindicación es la de siempre, pero este año con más rabia si cabe, porque todo lo que venimos defendiendo todos los años, el empobrecimiento sobre todo de las mujeres, de disidencias, pues cada año vemos que va en aumento la precarización de la vida, medidas que no están centradas en la vida. No nos conformamos con las migajas de políticas rosas. El feminismo se ha institucionalizado y aquí estamos para demostrar que el feminismo es una lucha de base. No contemplo un 8 de març a les 12 del migdia, no estar en un altre lloc que al carrer manifestant-nos. És com, em surt, és el nostre deure com dones ser-hi avui aquí, sempre que hi puguem, evidentment. Pues tant per mi, per les meves experiències, per les de ma mare, la meva àvia i totes les dones que ho hagin necessitat, que no poden estar aquí per manifestar-se, doncs vinc jo. Perquè a la universitat ja era feminista, vull dir que ho porto molts anys enrere, jo ja a Barcelona ja lluitàvem per aquestes coses. Enguany la manifestació unitària s'ha convocat al matí en comptes de la tarda, com era habitual, un canvi que des de l'organització justifiquen que s'ha fet per tal de reivindicar encara més la jornada de vaga general feminista, una decisió que ha portat certa controvèrsia a la jornada d'aquest dimecres. Doncs està molt bé perquè volem incitar la gent a que faci aquesta vaga general i que s'uneixi. Sí que ha sigut una mica complicat perquè la gent sol esperar que les manifestacions siguin per la tarda, però creiem que realment ha sortit molt bé. Crec que les tres estem bastant enfadades perquè no s'ha comptat amb la diferència de realitats que tenen les dones. Al final no tothom es pot permetre fer una vaga pel matí i no anar a treballar, llavors almenys estic bastant enfadada amb això. Pues me sembla estupendo perquè tot el que sigui fer separacions sempre perdem força. O sigui que com més gent, millor. Home, em sembla una mica que pot molestar alguna gent, no? Perquè no tothom pot fer vaga, no tothom s'ho pot permetre. Llavors al final és perjudicial per depèn de quines persones. El recorregut ha finalitzat a la plaça de la Font i més concretament al pati de Jaume I a l'interior de l'Ajuntament de Tarragona, on han fet més parlaments i han convidat a totes les assistents a participar dels actes de la tarda a Reus.